Ara estem amb el Luca Labelli, un soci de la cooperativa La Piotxa, un espai ubicat al municipi de Cubelles. Luca, quins són els orígens de La Piotxa? La Piotxa és una cooperativa de treballadors que neix de la necessitat d'unir esforços per dedicar-se al treball del camp, de la terra, i a més, amb la particularitat que treballem la terra en ecològic, segons els manaments de l'agricultura ecològica. I precisament es va fundar, ja col·laboràvem amb un grup de persones, i es va fundar la cooperativa precisament per poder accedir a aquesta finca, a Masbaró, ja que necessitàvem una estructura jurídica per poder signar els contractes, però ja col·laboràvem de forma més o menys cooperativa treballant la terra. Llavors, penses que cal apostar pel producte ecològic i de proximitat? Aquesta és la nostra aposta, és la nostra missió, i crec que sí. De fet, el producte ecològic, la filosofia, té com a base el respecte del medi ambient, a més, no utilització de productes derivats del petroli, amb tot el que comporta l'extracció del petroli, utilització del petroli com a combustible i tot això. A més, de no utilitzar productes de síntesi, menys verins respecte a l'utilització de l'ecosistema complexa per al manteniment de l'equilibri i per cuidar els cultius, és a dir, menys insums, menys producte, menys recursos a utilitzar, i el comerç de proximitat, perquè el producte es produeix aquí i es comercialitza aquí. I creus que la gent està conscienciada? Comença a conscienciar-se perquè en tots els àmbits dels mitjans de comunicació se'n parla sempre més, la gent potser hi pensa, no està molt capficada, però hi ha sempre més gent que, sobretot les noves generacions de pares, que pensen en els seus fills i saben que el medi ambient està bastant malmès. El tema del canvi climàtic fa reflexionar bastant la gent. El canvi climàtic és molt complex, però té a l'origen l'acció de l'home, i la gent comença a prendre consciència que alguna cosa s'ha de fer. Per moda o per convicció sí que s'apropa més al producte ecològic, i la cosa interessant és no només ecològic, és el de proximitat. S'apropa a través d'iniciatives vàries com Benvinguts al Pagès, les fires que es realitzen aquí a la comarca, on van els productors locals, venen els seus productes, fan conèixer la seva experiència i la gent torna a apropar-se a l'origen dels aliments. Per això em sembla que el lema origen és dels millors que es podia trobar. Luca, per què esteu a Cubelles? Estem a Cubelles perquè va sorgir la possibilitat de treballar aquesta finca. Jo visc a Cubelles des de fa uns 15 anys i els altres socis són d'aquí de la comarca. I la finca que ens van proposar, per la qual vam optar, vam fer una proposta de gestió ecològica, és aquí a Cubelles. I quins són els vostres projectes de futur? El nostre projecte de futur és fer millorar la producció, perquè encetem el quart any de producció en ecològic, ja tenim el certificat, però la terra i la fertilitat de la terra necessita un treball constant amb uns objectius clars, augmentar la matèria orgànica, augmentar la fertilitat, millorar la producció i fer que sigui un punt de biodiversitat important, i tot el que tancar al màxim el cicle, o sigui, produir les nostres llavors aquí, algunes és impossible, però moltes sí que les produïm aquí, les conservem, les tornem a plantar i fer que tota la gent que vulgui de Cubelles pugui trobar les seves hortalisses aquí a quilòmetre zero, a escassos centenars de metres del seu habitatge. Poder abastir les poblacions locals, Cubelles en aquest cas, de tot el que podrien necessitar per tenir una alimentació saludable d'origen vegetal, per exemple. Aquest és el nostre objectiu.